veient que van a les totes aquí darrere, en sa batucada. Bueno, va, no sé com va, perquè realment és una locura, és una locura. Nins que corren per amunt i per avall perquè arriben els dimonis que, com veurem, estan voltant pels carrers del poble, encalçant de totes nins i nines que troben. Som a la plaça i han arribat ja amb aquesta batucada infernal d'aquí de Bunyola, també ajudat per la gent de Solla. Que han pogut venir aquí, hola, com estàs? Que els pobres del lot de Bunyola no tenien dimonis i aquí n'hi havia hagut un parell d'anys i era una de les tradicions que s'havia perdut, molt guapes, amb molt de pobles i amb molt de tradicions, i no les cartes de Bunyola. Molt bé, així d'aquesta manera podeu dir a Manco per el dia d'avui una colla de dimonis, no? Sí, sí, però Manco, un guany està un poc improvisada, però bueno, ja l'anirem polint. Molt bé, que vagi bé, gràcies. Ja ho veus, eh? I és que clar, aquí quan deien no tenen aquesta colla de dimonis, però a partir d'avui, escolta, en Sergi que té aquesta festa, Vitori, jo crec que la faran de ben segur, aquesta colla de dimonis. L'han recuperada, clar que sí. Bona, com anem? Bé. Tu per una... Sí, tu per un altre any t'estimen més la dimoni o anar davant corrents-ho? Anar davant corrents-ho. Anar davant corrents-ho, vol dir que t'agrada la foto? Un poquet, no? Poc atrevida, ella. Bona, com anem? Molt bé, molt bé. Has anat corrents-ho també, no? Molt bastant, molt assustat i... Estava molt assustat. Bé, el divertit sobretot. Va, mem, i on vas amb aquesta rata? Quina rata? Aquesta. Bona, aquesta rata. Mireu. I, mem, escolta'm una cosa, i on vas amb aquesta rata per dimoni? Que nom? Lluc. Lluc, i que t'han fet por. Mem, com era això que cantau? No fan por, el dimoni no fa por, el dimoni no fa por, el dimoni no fa por. Ara això ho canten, però tenen enfora. Però... El què? Ara ho canten perquè els tenen enfora. En tenir-los a prop, no sé si ho cantaran igual. Clar, ara, això ho he dit jo, ara canteu per anir una victòria, ara ho canteu perquè estan fora el dimoni. Sí. Quan el teníeu a prop, bé que corríeu. Sí. Un poquet, un poquet. Bona, mem, conteu-vos. Barbeig i tot com a molt suar, que passa, ho corregu molt, està molt llarg. Sí. Un poquet, no? Sí. I ara cap a l'Ajuntament. Ella és la rata per l'Ajuntament. I tu què? Has corregut molt? Sí. Que noms? Laura. Laura, què? T'has de fer dimoni l'any que ve? No. No, t'estimes més córrer? Sí. No, idò, ho tenen bo de fer aquí a Bunyola. Hauran de ser tots corredors, perquè dimoni no vols a cap. Tots, tots... Jo sí que vull ser dimoni. Tu què vols ser dimoni? Bé, quan sigui un poc més gran. Ah, clar, ho has d'esperar. Primer de tot que corre un pont, no? Sí. Idò, aquí un parell d'anys se tocarà ser dimoni. Vale. Jo sigo aquí organitzant el futur d'aquest nin de Bunyola. El Lot, veig que se'n van cap a dins l'Ajuntament. Jo crec que hauríem d'anar cap allà, no ho espereix. Hola, com estàs? Hola. Que nom? Rosa. Rosa, escolta, que has corregut molt. Sí. Sí, t'ha fet por el dimoni? No. Geni una mica? No. Un poquet sí. No. No, dic que no. I tu? I on vas amb aquesta escopeta? Per anar a matar el dimoni. Ai, Déu meu. Per anar a matar el dimoni. Men, per favor, mostra'm-nos això. Men, me fas com a por i tot. Alerta. Anem al cap de dimoni? No. No, i ara què farem, idò? Esperem que torni a sortir. Sí. Bé, ja haurem d'esperar que torni a sortir aquest dimoni. Està ben entretengut. Hem de l'escopeta per matar-lo. Hi ha una bona feinada per matar dimonis aquí. I tu què? Tu vull molt tranquil·la. Has anat a córrer. Sí. I vas a la bolsa a córrer. Sí. Ella, tota mona, va. És graciosíssima. Se'n va. Se'n va en sa bolsa a córrer, ja està bé. Bé, donem cap allà. Mira això, veus, jo pareix que el flautista d'Emelina. Exactament, igual. Que rata que passeig aquell altre. No fa por, el dimoni no fa por, el dimoni no fa por, el dimoni no fa por. No, no, anem cap allà perquè anem fins a l'Ajuntament perquè els dimonis han entrat ja a l'Ajuntament. Anem cap allà, a més, hi podem entrar amb aquesta batucada. Veig que hi ha molt de nins i nines que els esperen. És aquesta batucada. Hola, com anem? Hola. Men, conta-mos. Has de fer molta de pot, o no? No. No, ja ni una mica. Què t'ha passat en el dit? Vaig pegar amb una barra i dut dos punts. Ai, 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 vas pegar amb una barra. Jo em sap que t'havia fet qualque dimoni i t'havia pegat una mossegada. No.
Volta vota mos a cagar, cap dimoni? No. No, per ara no. No. Tu saps què t'hi fumo, amb aquest segon, que no... Gerard. Doncs Gerard, escolta, i ja està molt llarg això de córrer en sol dimoni. No. No. Ah, si dona sortir, has de tornar a córrer, estàs preparat? Sí. Sí, bé, idò farem... Tan a punt. Bueno, farem una cosa, mos quedarem aquí, intentarem entrar a dins el pati de l'Ajuntament de nou perquè això no ha acabat aquí. Per tant, després tornem a connectar en directe i vos acabem de contar com funciona aquest primer corre dimonis de Bunyola. Fins ara.